Alcanar, província de Tarragona, comarca Montsià, població 9.434 habitants. Destacat, amb la presència constant del mar com a punt de referència, Alcanar ofereix al visitant una àmplia gamma d'atractius, platges per a tots els gustos, jaciments arqueològics, com el de la Muleta del Remei, i multitud de racons on gaudir de l'esperit mediterrani i de construccions tradicionals, com l'antiga cisterna o la sínia. A més, el visitant podrà assaborir una gastronomia marinera que té com a protagonista el suquet de peix. Imprescindible, visitar el poblat ibèric de la Muleta del Remei. Menjar unes gambes a les cases d'Alcanar. Banyar-se a les platges. Festa Major. Festes de Sant Isidre, patró dels pagesos, pel 15 de maig. Festes d'agost de les cases d'Alcanar, als voltants del 15 d'agost. Festes del Remei, el segon diumenge de cada mes d'octubre.